L'equilibri de la flora intestinal. La flora intestinal, actualment la denominem microbiota, és aquell conjunt de microorganismes que viuen al nostre budell i que tenen una relació amb nosaltres simbiòtica. Ells obtenen benefici i ens beneficien a nosaltres. Entre les seves funcions més importants seria la d'ajudar-nos a acabar de fer bé la digestió amb aliments que nosaltres no podríem digerir i que la microbiota fermenta i la podem aprofitar. Altres funcions serien producció de vitamines i aminoàcids importants per a la nostra salut i que nosaltres no podem obtenir de l'alimentació. També ens fan un paper molt important de protecció davant de patògens, fan una barrera i preserven la mucosa intestinal de que es pugui infectar per microorganismes que ens podrien fer alguna malaltia. És molt important. Nosaltres naixem, és a dir, dins de la mare som estèrils i a la que naixem ens comencem a contaminar-nos, entre cometes, per aquesta flora que ens va recobrint tot el tubo digestiu i ens va una miqueta entrenant perquè el nostre sistema immune es vagi fent fort. El desequilibri es produeix quan hi ha un creixement exagerat d'unes que dominen les altres. Això és quan parlem de disbiosi. Els símptomes que ens poden determinar aquest desequilibri serien una diarrea, per exemple, estrenyiment, molta flatulència o inflor abdominal, molta fatiga, inflamació, un colon irritable pot ser un símptoma. De manera immediata, davant, per exemple, en un cas concret, de que hàgim de prendre un antibiòtic perquè tenim una infecció, el que hem de fer és, si aquest antibiòtic està programat, per exemple, una cirurgia, podem començar donant probiòtics. El probiòtic és un conjunt de microorganismes encapsulats que els ingerim per tal que ens facin un benefici. Llavors, si nosaltres, quan donem antibiòtic, donem el prebiòtic, el que estem fent és aquesta flora que es carrega, que mata l'antibiòtic, el prebiòtic la supleix i està un temps en allà fins que la nostra pròpia flora autòctona torna a créixer. Si nosaltres, davant d'aquest aconteixement, fem la prevenció amb probiòtics, millorarem molt i podrem evitar la disbiosi, que és el desequilibri.